L'orxata de Xufa de València viatja cap als Estats Units, no físicament, però sí a través de la televisió, Vicenç. Sí, ho fa en un programa de gastronomia que té milions de seguidors. Es diu American Barbecue i han vingut a ser aposta per ensenyar als americans com de bona està l'orxata. Quina connexió pot haver entre l'orxata de Xufa de València i la barbacoa típica americana? Així de col, poca cosa, però des d'avui el nexe d'unió el tenim Enric Brown. Ara el coneixeran. Famós pel seu programa Barbecue America, Rick Brown es passeja per mig món. L'objectiu, conèixer les tradicions culinàries del planeta que entren via televisió per 250 canals públics dels Estats Units. Uns coneixements que trasllada més de 44 milions d'espectadors, és a dir, més que tota la població d'Espanya. L'orxata ho farà d'ací a uns mesos. La pròxima primavera, Rick Brown visita València i fa parada especial en una orxateria d'Almàssera. Very natural, with the nuts, a little sugar, some cinnamon and some lemon. It's absolutely delicious, very refreshing. I don't know why this is kept a secret in Valencia. Serà un dels apartats d'un ampli reportatge que dedica a la ciutat i la seva gastronomia, una ruta en la qual ha après més d'una recepta. Learned how to make paella. We've had a great time here. We've been to several fantastic restaurants. We've been to the aquarium and the opera house. De l'horta valenciana, l'orxata de Xufa viatjarà gràcies al rei de les barbacoes a les cases nord-americanes.